He trobat del 2010 un m'enamorat de tu que mai no va passar de mitja tràquea. I de l'any següent aquell es pot saber què has fet quan em vas dir ara toca tu deixar-la. L'any 2012 crec que els dos coincidirem. El gran silenci a la pregunta del teu pare. Quan a mig sopar, presentació, servim el vi, em clava els ulls i em diu així de què treballes. I jo penso sóc artista, però sóc fatalista. Tinc por que rigui, s'aixequi, se'n vagi. Faig pur equilibrisme. Dic emprenedor, un toc idealista. Que interessant. He descobert un lloc en un racó del pit, l'abocador del cor, on cauen les paraules que triem no dir, que m'han just abans de pronunciar-les, de pronunciar-les. Del 2014 he triat un blanc de blancs, arribo a casa i queda clar, no m'esperaves. Ni tu ni aquell paio que no du la part de dalt, que cantusseja dins la cuina sense haver-se'n adonat. Sóc tan idiota que la paraulota que escopiria l'aturo, l'empasso i encara em foto a riure. Dono mitja... Estic per obrir el micro, eh? Sí, sí, sí. Jo crec, no, a veure, no els estic sentint, però alguna cosa interessant de quan està dient. És que avui, oients de Tarragona Ràdio, que tenim els Amics de les Arts aquí a la ràdio, que encara m'estic pessigant. No tinc tres blaus i és culpa d'ells, eh? Clar, me van dir que venen a la ràdio. I què dius? Que no, segur que és per telèfon. I que no, que sí, que venen. I que sí, que sí. Abril, bona tarda. Bona tarda, Sílvia. Que sí que és veritat, que sí que estan, que sí que estan, sí que estan. Mira, mira, un jo, dels blaus. Jo m'he espet la gallina. L'altre està per aquí. No, dic, no, no m'ho puc creure. Dic, sí, la feinada que tenen. Que sí, que preparen disc, que preparen vídeos, que preparen concerts. Diu, si no els dona temps a viure, aquesta gent. I també van per les ràdios del món, a xerrar. No, a les ràdios del món, no. Ah. A Tarragona Ràdio. Ferran. Ferran, tu què vols? Que m'adoni un arcàdio i me'l vagi de jubilar abans, sí, de temps? Està molt, content avui, eh? Venia, sí? Amb el cotxe venia content. Molt content. Home, avui és el dia per en Ferran. Molt bé. Vale. Ferran, per cert, que benvingut a casa teva, també. Merci. Perquè vam tenir l'oportunitat de tenir-lo durant un temps. El que passa que en aquest moment, o en aquell moment, era molt petiteta la cosa, no? Bueno, sí, jo tenia 17-18 anys, fèiem el programa amb en Carles Cortés. Sí, amb en Carles, sí. Cortés, amb en Javi Cacho. Sí. I estàvem allà a la Rambla fent un programa a un magazín de tarda i van ser 2-3 anys fantàstics. Sí, sí. Sí, i després ja vam, allò que la vida va portar per d'altres, sí, derroteros, que es deia, no? Ens en vam anar a Barcelona, vam muntar un pis d'estudiants i d'aquí, doncs pues mira, 20 mira l'equip que et vas trobar després, de bona gent que et vas trobar, i que estem precisament celebrant els 20 anys. 20 anys, eh? Som que molts, això es diu així molt, molt a la ligera, sí, però res, eh? Que això s'ha de picar pedra cada vegada i, a més, intentant reinventar-vos i fent coses que precisament sorprenguin i agradin, que algunes vegades està sempre complicat, perquè el jovent d'ara, o en general, en 30 segons ja ens ho hem carregat tot. L'altre dia llegia precisament que en un article, que no recordo on el vaig llegir, que explicaven que la vida mitjana d'un grup de música o d'un artista són uns entre 6 i 8 anys, com a molt. O sigui, que ja passar dels 10 ja és un èxit i ja arribar als 20 és un miracle. Bueno, esteu, i a més esteu igual que abans. No, estem millor. Gràcies, Sílvia. Bueno, va, vinga, va. Abril, jo crec que es posen en formol o alguna cosa. Deuen tenir una habitació. No ho expliqueu. Que es posen els tres. No ho expliqueu, que és el vostre secret. Com aquell que no vol la cosa, no? I dius, tirem-ho cap endavant. Des de quan compteu els 20 anys? Des del primer concert que vau fer com a grup? Sí. O des de quan? És una mica confús el tema, perquè el 2005 és quan entreguem la maqueta al Sona Nou, diguéssim, i llavors anem a tocar a la semifinal a Lleida. Llavors, no recordem ben bé el dia, crec que és volta pel 20-26 de juny, passa tot. Que ho gravem, ho portem, o sigui, ho publiquem, diguéssim, perquè ho portem allà en mà, i ens truquen. Per tant, aquella setmana de pre-Sant Joan, jo recordo que, passa tot. Que va ser tu que vas dir, hem de posar una data pel Facebook, això fa molts anys, del dia d'origen, o sí, alguna cosa així. Sí, era el 20 de juny. I llavors tu vas pensar, pues aquest, perquè no sé què, sí, i es va quedar aquesta. El 20 de juny. No tenim... 2005. Contem el primer, sí, concert, sí, perquè sí, és simbòlic, que és 2005, això segur. Que va ser a Lleida, sí, que és correcte, on vau anar el dilluns. Com va anar l'experiència de tornar a tocar allí i d'estar i de retrobar-vos amb aquells escenaris?
Molt xulo. De fet, la gira aquesta que estem fent de presentació dels 20 anys ve a ser això, no? Un homenatge a les sales que en el seu moment van apostar per nosaltres quan érem un grup que no coneixia ningú. Creiem que aquest teixit de sala petita, d'allò com poder tocar, foguejar-te, aprendre, trobar un públic, és superimportant. I nosaltres vam tenir la sort en aquell moment existir en aquestes sales i vam poder créixer allà. I llavors, evidentment, són sales molt petites que avui dia no hi podem anar a tocar, però hem pensat que, bueno, pels 20 anys valia la pena fer un homenatge i tornar a trepitjar algunes de les sales que ens van acollir, que n'hi ha moltes més, em sap greu, perquè ens en deixem moltíssimes, sí. Però algunes de les que vam anar. Ara no hi podeu anar perquè són plan rapidíssim, però és que les entrades, quan van sortir, als 2 minuts... no queden amb existències a cap de les 4 poblacions que anàveu. És molt bèstia, això. O sigui, 2 minuts, 30 i pico segons, ens van dir que es va esgotar tot. És meravellós. Ens sentim superagraïts i superestimats. I la pena és això, la pena és no poder agafar 20 sales, perquè, evidentment, hem de preparar moltes altres coses i poder viatjar per totes elles, però ens sentim això, molt, molt estimats. Per cert, i això precisament no dona pas a que puguin haver més dates? D'aquestes sales segur que no. D'aquestes sales. No, és allò que dius, ostres, el cau és que... Ja. És el que deia fa un moment, abril, és que se'ns va quedar curtet en 0, ja. Sí, però la nostra idea, no? La primera idea que teníem era, això com deia en Joan Enric, fer una mica d'homenatge i tornar a posar les sales una mica al mapa i conscienciar a la gent que a les sales, i que és gràcies a les sales que els grups poden créixer i poden aprendre, no? És un lloc perfecte per aprendre com a grup i que la gent consumeixi també música en directe en sales petites, inclús que no coneguis el grup, està bé anar-hi, passen coses, descobreixes gent, i a vegades és la manera que tenen els grups de créixer i tu de conèixer nova música, no? Que si no, a vegades a través de totes les plataformes que hi ha, acaba tot una mica ja filtrat i una mica, no? Sí, és com molt... No, i a més que queda com una espècie de buit que comentàvem, sí. Tu i jo fora d'antena, que sembla que em vas cap a un festival, allò que dius en plan macro, sí. O és allò que comences amb aquella petita esporneta d'aquella festa major puntual que sí. Potser perquè ets de casa te deixen tocar, no? Però després per aquí al mig les sales, que moltes d'elles han tancat, d'altres estan allà, sí, intentant ballar l'aigua. Es troba a faltar en el circuit, no sé, que hi hagi més facilitat de sales entre això, no? Aquestes 50 o 60 persones fins a les 300, 400 persones, hi ha un buit, que abans era el gran gruix de sales, tenien aquesta capacitat a dia d'avui, o te'n vas a ja 800, calapales 1.000, 2.000, sí, sí. I Canet Rock i companyia, vull dir, i si no te'n vas, vull dir, ja no tens espai. I crec que nosaltres és on pitjor vam tocar, però on més vam aprendre. No sé com dir-ho. Sí, i a vegades està bé que els teus pitjors concerts siguin davant de 50 persones només. Mira la foto, mira la foto. Què va ser el moment del Sona Nou? Això és el moment que pugem a l'escenari i no sabem què passarà, perquè tenim 45 minuts de concert, 45 minuts, i tenim 4 cançons. I no sabem, en aquell moment, què farem. Allí va començar la vostra improvisació i parlar i fotre la turra, no? Turra, ja vas dir que... I posem un vídeo de 10 minuts només de començar per emplenar una mica. Vam posar un vídeo, tal, introductori, i llavors vam cantar les cançons com vam poder, vam repartir ratafia, no sé, vam inventar coses com perquè no es notés que no teníem repertori ni cançons, ni que ni érem un grup. Doncs us vau posar a la butxaca al jurat, ja ho sabeu. Sí. D'allà va sortir. Que llavors penses com devien ser els altres, no? No, o la part original que precisament vosaltres vau comentar en aquell moment. També és veritat. Perquè clar, és allò que dius, ostres, ningú... En aquell moment el millor era pujar, cantar i marxar. Clar, vosaltres vau donar un joc que en aquell moment no s'esperava, sí. I que va ser precisament l'espurneta aquesta bona, sí. Que va dir, no, aquesta gent que es quedin, que són boníssims. Vam intentar-ho. A veure. I llavors, com pots veure, en Dani, en aquest concert no va venir... Perquè... Dani! No hi és. No, on estaves? Un moment. Estaves amagat? Té una explicació. Pots demanar perdó a Tarragona Ràdio? Jo puc demanar perdó, però és que, a veure, jo al primer concert no vaig anar per una única raó, i és que tenia una comunió on jo tocava el piano... Con la iglesia hemos topado, no. Si és una comunió... No, i és que em pagaven. Aquí pagàvem tot, Sílvia, em pagaven. Allà em pagaven, i clar, això era una incògnita. Els Amics de les Arts era un somni, una utopia, però que encara no m'ho acabava de creure.
però el segon ja hi era, i ja no me l'he perdut cap més. No. Des del segon. Ara és quan diu, jo me'n recordo, diu el Ferran, ja me'n recordo aquell dia que tampoc hi vas venir. No. A partir d'aquí ja les coses van anar funcionant. Tots hem sigut tu i jo. Exacte, tu i jo. Has vist, eh? Sí. Bueno, i que continuï, eh? Jo continuï. A veure. Perquè a més, hi ha cançons, m'explicava l'Abril fa una mica, que quan va sortir aquest el Tothom es separa, que sentíem fa un moment de fons, clar, com han començat, tothom ha començat a fer cosetes, vau fer aclaratori, ho vam jugar, ho vam jugar una mica així, no vam anar a fer mal. Vam ser una mica trapelles, però divertits. Vam ser poc clars. I com que tothom està amb la pell molt fina i tothom s'esvera molt ràpid, doncs... Expliqueu-me. Sí. Missatges, e-mails de gent, de que sou... Per què ens ho feu? Sí, molt importants, tal. I llavors, clar, no vols desvetllar-ho, perquè si ho desvetlles a un, això acaba corregent. Fa cadena. Sí, llavors vam dir, aguantem. I ja està, era simplement que volíem... Però també entre nosaltres... Van ser 48 hores, em sembla, sí. Entre que vam començar la broma i vam dir, no, és que és una cançó, no patiu... No. Però volíem parlar una mica d'això, de que realment a la nostra edat, doncs ara hi ha molta gent que es va casar doncs, molt aviat, o relativament aviat, i que ara comença com una segona fornada de parelles, de relacions, i que va haver un moment que ens vam mirar i vam dir, és que, us hi fixeu, tothom es separa. I està passant, està passant. Però altres no. No, ni intencions de... No. Abril, no diguis aquestes coses per la ràdio. Aquestes coses no es diuen per la ràdio. És perquè deixar-ho clar, d'antena. Perquè la gent no s'assusti. No, ho van aclarir, ja està. Ara ja farem 20 anys i esperem fer-ne 20 més. Clar. I també, clar, a veure, va ajudar molt això de l'únic concert Barcelona, únic concert. 25 de juliol de 2025. Sí. El què? Per què? Aquest dia, aquesta data especial, Barcelona... Era la que estava més propera al nostre aniversari real. Volíem que fos estiu, volíem retrobar-nos amb el nostre públic una nit d'estiu. Volíem aire lliure. Volíem aire lliure i... Volíem la plaça d'un poble, de fet. I volíem la plaça d'un poble. Clar, perquè tu, amb els teus amics, on quedes? A la plaça del poble. Llavors vam dir, el pas al poble, doncs sí, ja està. Sí, a més vas amb la canalla, ja és allò que dius les noves generacions que també pugen i que han d'anar cap als concerts, s'han de saber les cançons... I la idea era aquesta, i no vam trobar millor lloc que a Barcelona, al poble espanyol, que és on el farem. Heu fet un compte enrere de gairebé 20 dies? Sí. Però jo, com a persona preocupada, que quasi es queda sense entrades pel cau... Sí. Ens hem de preocupar per divendres a les 12 del migdia. Esperem que no. Que en 2 minuts i mig... Són moltes... Vale. Tant de bo... O sigui, a veure. Tant de bo fos aquest problema. Són gairebé 7.000 localitats. O sigui, és molt, molt gros. Per tant... T'imagines? Ei, què pot passar, eh? Pot... Escolta, a veure, si passa... Home, amb un compte enrere de 20 dies, la gent té l'alarma molt ficada i molt preparada. Sí, jo crec que tothom que vulgui venir podrà venir. No pateixin. Perfecte. D'acord. No? Aquest és el titular. Sí. Bueno, no sé, clar, si no, jo què sé. Però jo quan vull anar a un concert, que vull anar-hi de veritat, quan em poso la venda, estic allà, compro i ja està. I és veritat, això estem intentant que amb el festival i amb tot no hi hagi que es pengi la pàgina, ni col·lapse i tal. Per tant, en teoria, tothom que estigui allà a les 12 podrà comprar. Han comprat servidors per divendres extras. Sí, comprat servidors. Molt bé. I a més, bueno... que tothom que estigui sentint, que ho tingui claríssim, que sí, que tindrà entrades, que podrà gaudir-ne dels amics de les arts. Que no se n'adormin, tampoc, perquè no vull ser alarmista, però vull dir... Però tampoc es passi, no? Hem de contemplar tots els escenaris. Hi ha un escenari que diu que hi haurà temps, i hi ha un que diu que no anirà tant, llavors... Estic al tanto. Divendres. Vinga, va, divendres. Però avui us tenim al cau, que a més, aquests concerts, ho heu dit a molts mitjans de comunicació, són especials perquè hi ha més contacte amb el públic, no només perquè siguin les sales petites, sinó per la forma en la qual es farà el concert. Acústic... parlareu, es podran fer preguntes... Sí, la gent podrà fer aquesta interacció que algunes vegades sempre desitgem, no? Bueno, és el que dèiem abans, una mica tornar als orígens, no? Com va néixer tot, amb un format molt acústic, estarem nosaltres tres, cantarem cançons, parlarem amb el públic, en aquest cas explicarem sobretot les coses que farem durant aquests 20 anys d'Amics de les Arts, no? El concert, un disc que estem fent, una mica explicarem tot això. La disc també, el no? Disc, disc també. Què us ho deia? Que jo sé on traieu el temps, vosaltres. I una mica després això, deixar un torn obert de preguntes perquè hi hagi aquesta proximitat que, vulguis que no, és una cosa que hem acabat perdent quan ens hem crescut com a grup i hem pujat a escenaris
cada vegada més gent i escenaris, al final, quan hi ha més gent, estàs en un escenari més alt i la distància amb el públic és més gran, no? Home, doncs avui tornar als orígens. Perdona, dic que l'altre dia a Lleida va passar una cosa molt bonica, i és que som un grup que tenim la sort que la gent que ens segueix canta molt les nostres cançons. I quan estàs en un concert, doncs tens com un cantant extra, que és tot el públic, no?, que canten a pulmó. I l'altre dia a Lleida, precisament, la gent començava a cantar, però passava una cosa molt bonica, que és que quan feies contacte visual, vas estar molt a prop. La gent de sobte callava, o sigui... Jo m'estava mirant. I abaixava els ulls i es quedava callada, no? I era molt bonic, perquè estàvem realment molt a prop de la gent. És que la interacció que hi ha amb 80 persones i amb 2.000 és totalment diferent. Amb 80 és molt més difícil tocar, perquè quan són 2.000 o 3.000 que hi ha, no veus una persona, veus una... Veus una massa de gent i no veus les cares. Exacte, però amb 80 jo no recordava lo complicat que és, perquè et sents, bueno, clar, et sents perfecte, allà amb la gent molt a prop, la gent canta, i tot el que dius, tot el que fas, doncs té una repercussió immediata amb les cares de la gent. Amb... I en la totalitat de la gent, no? Sí. És molt heavy. Sí, sí. He vist alguns vídeos, he vist alguns vídeos on es veu un ambient molt íntim, que se us escolta a Valtros, molt acústic, no s'escolta cap soroll de fons, la gent molt pendent, molt escoltant tot el que digueu. Llavors, a veure, avui suposo que serà exemple. Igual. Bueno, avui la gent, si no m'equivoco, està dempeus, cosa que també és una cosa que canvia. Quan la gent està asseguda dempeus, canvia. Llavors, no sabem què ens trobarem. Però, clar, la gent que ve, en teoria, gent molt seguidora, per tant, voldrà, suposo, escoltar, voldrà participar. Són els més ràpids de Tarragona. Exacte. Oh, i tant, superràpidíssims, eh? I algunes anècdotes explicareu també de Tarragona i coses d'aquestes? Coses viscudes també per aquí a Provet? Sí, fa poquet vau estar també a Constantí, vam tenir l'oportunitat de veure-us, i perquè heu passat força sovint, no potser tant com ens agradaria, però bueno, heu estat per aquí, que també ens agrada no tenir-nos. Sí, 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 i evidentment tenim molts records d'aquí i evidentment que anirem comentant coses segur en el concert d'aquesta nit. I aquest nou disc, no és per treure pilotes fora, eh? Mira, però no, què deies, què em dieu? És un nou disc que és una carta d'amor al seguidor, total. Uau. Perquè són les cançons que són els clàssics dels Amics de les Arts, els sentiràs cantats per nosaltres i per altra gent que ens acompanya. Llavors, és com, saps com quan quedes amb uns amics de tota la vida i expliqueu la mateixa anècdota que portes 20 anys explicant i tothom hi participa i és divertit, i a més tothom sap el final, però és igual, el que és divertit és anar passant per l'anècdota. És el camí, no? Fins que arriba al final. És un disc sobre això, que sentiran la cançó que coneixen, però la sentiran diferent, la sentiran amb altres veus, amb altres instrumentistes, perquè també hi ha coses instrumentals, vull dir, serà una cosa molt i molt xula. I tu et preguntaràs, perdona. No, anava a dir que és com una carta d'amor cap a l'oient, diguéssim, però també és cap a nosaltres, perquè estem rebent un molt d'amor i molt de carinyo de tots els nostres companys i companyes de professió, perquè al final són 20 cançons amb 20 col·laboradors. Una bogeria. És una bogeria. O sigui... Com ho heu fet per triar la setlist? Hi han hagut baralles o teníeu clar? No, a més hem fet una cosa que, primer, més aviat hem triat amb qui ens agradaria treballar. Gent que hem compartit aquests 20 anys o amb carreres paral·leles a vegades, no? O gent a qui admirem molt i ens hagués agradat treballar, doncs el que hem fet és contactar amb aquesta persona i dir, escolta'm, estem buscant això, hi ha alguna cançó que creguis que et representa més o que t'interessi o que t'agradaria treballar, i després ells trien i diem, i com vols que ho fem, això? Vols que ho rearrangem junts? Vols només posar la veu? Vols que, bueno, li donem la volta com un mitjó? Vestit a mida. I fem, saps? I fem una revisió i... Hem fet una mica el que ha sortit amb cada col·laborador. No hem aplicat una fórmula de dir, no, venen aquests i canten aquestes cançons i ja està. No, és... Anem a fer amb aquest col·laborador a veure què vol fer i a veure què surt. I ens ha sorprès molt, eh? Alguns han escollit cançons que no ens esperàvem. No, és que hi ha gent de la nostra edat amb qui hem pujat junts i hi ha gent que té la meitat de la nostra edat i hi ha gent que té el doble de la nostra edat en el disc. I no és broma, eh? No he dit ni una mentida. Llavors, estàs fent spoilers. No, estava pensant quin munt de generacions, eh? Sí, sí. Generació X, Boomers i companyia. I això és el que deia en Dani. Dels 80. Del Zenit, eh? I en Dani deia, i és veritat, hem rebut molt d'amor i carinyo de molta gent de la professió, de moltes edats diferents, i no sé, és una cosa que personalment hem comentat en privat i és com, que guai, tios, no? Vull dir, que maco el que ens ha dit aquesta persona que pràcticament no coneixíem de nosaltres i de la nostra música, no? I això omple moltíssim. Però també és com tota la gent que us escolta. Vull dir, teniu mares i pares i avis i àvies que us coneixen dels vostres inicis o de Jean-Luc o de cançons més antigues,
i gent com jo, de la meva generació, que també us coneixeu, que tots volíem anar al cau a veure-us, i llavors això, teniu totes les generacions molt a la vostra. És una meravella això, sempre al·lucinem, però és veritat que tenim aquest públic transversal, no sabem ben bé per què és. Bueno, que intent... és per la teva bellesa, Dani, digue-ho, no siguis modesta. Amb ve baixa, no? La gent gran, no? No, però sí que és veritat. Que jo crec que sempre intentem ser molt honestos amb el que, amb les cançons que fem, perquè ens agradin els tres, i jo crec que com que portem 20 anys hem explicat històries que ens apel·laven quan teníem 20 i històries que ens apel·len ara quan en tenim 40. I suposo que si tu ara t'escoltes una cançó de joventut i pots sentir-te molt identificat si ets jove, però també pots agafar-te al tren de les que ja van camí de la maduresa, diguéssim. Clar, i passa això, clar, tu ets molt jove. Quan... surt Bed and Breakfast, suposo que devia ser una nena. No, una nena. Clar, llavors... Però clar, ja tinc la relació de els meus pares ficar-ho al cotxe. Exacte. Clar, això, clar, és com segona bonic, generació. Això és ara sí, tu sí, ja sí, pots sí. Anar de moto propi a un concert i dir... Armengol segurament ha canviat de significat per tu. Sí. No, però això és preciós, això és maquíssim. I a més, tot això té data també de sortida? Això és, tenim l'oportunitat això... ja de dir-ho? Va, podem fer una exclusiva? Sí, no ho hem dit en lloc, però avui ho podem dir. Més aviat que tard. Això no és cap exclusiva. Perdó, bueno. Gràcies. Fins aquí l'entrevista. No, jo t'ho dic, sí, jo t'ho dic. El mes de novembre. El mes de novembre traurem avançaments ja, que això és ja. Traurem alguns els primers avançaments i llavors anirem traient avançaments fins a la primavera, fins a l'abril. És que he vist la Rita. Ella ha canviat la cara. La Rita ha fet senyals d'alarma. Nois, això no ho podeu dir encara. Alarma, alarma. No. M'ha agradat molt el joc de paraules que has fet. En plan, sí, ui, ui, ha hagut aquí un tom. Començarem al novembre. Al novembre amb dues o tres avançaments que flipareu. I una altra pregunta que no sé si podreu explicar, però al concert dels 20 anys trobarem artistes que col·laboren als discs que vinguin? Ah, bones preguntes. Hi haurà algú, però... O sigui, no hem volgut centrar el concert en fer un concert de col·laboracions. No és això. Perquè, sí, espera, són els vostres 20 anys. Què passa amb aquest tipus de concerts? Pateixes molt. Si hi ha 23 col·laboracions en un concert... Com a amics de les arts pateixes i com a col·laborador també, perquè tu estàs a darrere esperant que arribi el teu moment, que saps que pujaràs, que no et sentiràs bé. Perquè normalment, i sempre passen coses, pujaràs, estaràs davant de 6.000, 7.000 persones, i en el moment en què arribes a assimilar el que està passant ja s'ha acabat la cançó i has baixat. I com a artista que puges a col·laborar, no és una cosa maca. Llavors, no hem demanat a ningú que vingui a col·laborar. Els hi hem dit, farem una festa al backstage, hi haurà de tot, veniu a celebrar, a brindar amb nosaltres, que algú diu, ah, jo vull sortir a cantar. Pues, endavant. Però no confirmarem a ningú i en cap moment es dirà si surt algú o no surt a cantar. Que surt, pues, fantàstic, nosaltres que ens ho passarem bé, però no, mai utilitzarem cap nom com a reclam, no. Perquè mai sabrem cap nom fins al dia 25. Uau, has vist, eh? El que ens espera, eh? Home. El dia 25 de juliol de 2025. Vindreu, no? Vindrem. Ah. Esperem. Si aconseguim entrades. Home, jo dic que sí. Jo dic que sí. Però, tot això encara en secret, eh? Sí. Pot dir res, eh? Avui al cau. Avui al cau. Avui al cau, exacte. Avui al cau a poder gaudir de vosaltres. I espero, perquè no? Jo conto, jo tiro aquí la pedreta, que el dia que s'hagi de presentar el disc o fer alguna coseta, compteu amb nosaltres. Home, bé, per descomptat, evidentment. Per aquelles coses de la vida, passeu per aquí davant, pugeu, eh? Pujarem. Un cafetet, alguna cosa en teniu, eh? Molt bé. Una miqueta d'aigua, el que sigui, que convingui. Fantàstic, fem amb vosaltres. Gràcies. Gràcies a tots. A vosaltres. Gràcies. Adéu.